Hola, vull explicar-vos la diferència entre el Tai Chi i el Qigong. El Tai Chi és un art marcial i el Qigong és una pràctica de salut terapèutica. Les dues pràctiques s'originen a la Xina, són molt antigues, però són diferents. El Tai Chi, com és un art marcial, els seus moviments estan pensats per a la defensa i l'atac. En canvi, el Qigong, que és una pràctica terapèutica, els seus moviments són molt més oberts i estan pensats perquè l'energia circuli pels canals energètics del cos i aconseguir salut. Qi significa energia i Kun activar, moure, treballar, cultivar. El Qigong, el que aconseguim amb la pràctica del Qigong és tenir energia vital, augmentar la nostra energia vital, fer que circuli i que estigui equilibrada. I això equival a salut.